Bona nit. En primer lloc, agrair-li al Rafael Jorba que hagi acceptat la invitació del Club Cortum per parlar-nos avui del paper de la premsa durant la darrera dècada. Jo dir-vos que jo tinc personalment dos referents a nivell de... Bueno, dos referents del periodisme a Catalunya. Un és el Rafael Jorba. Jo crec que en els darrers 10 anys, sense amagar els seus principis polítics, ha fet un anàlisi, em sembla, molt precís i molt en profunditat del que ha sigut el procés independentista. Jo crec que en aquest sentit és potser dels millors analistes que hi ha hagut d'aquest tema en els darrers 10 anys. I l'altre periodista, per també dir-ho, és el Lluís Foix. Jo penso que és un dels millors periodistes a l'hora d'analitzar el que passa al món, en quin punt es troba el món, i en el darrer any ha fet una anàlisi molt exhaustiva del que és la guerra d'Ucraïna, i penso que molts catalans, tenim la sort potser llegir-lo, hem entès millor les causes i els motius del que ha passat a Ucraïna. I una mica explicant, tot i que ja ho sabeu tots, però qui és el Rafael Jorba. El Rafael Jorba és periodista, ha treballat a diferents mitjans a Catalunya, com La Vanguardia, El Periódico, també va ser un dels fundadors de l'edició catalana del País, Televisió Espanyola Catalunya, etc. I amb aquests mitjans, a més, ha ocupat càrrecs destacats. Ha estat també membre del conseller del CAC en l'àmbit del pluralisme entre el 2006 i el 2010, i avui en dia, a més de ser secretari del Comitè Editorial del Periódico, és membre del Consell de Redacció de Política i Prosa, una revista que també us animo a subscriure-hi, perquè penso que permet també entendre millor en quin punt estem com a societat i com a Catalunya. I res, doncs, li cedeixo bé la paraula, agrair-li de nou que estigui aquí amb nosaltres avui. Gràcies. Doncs, moltes gràcies. És per mi, diguéssim, un honor i un privilegi de reunir-me amb el Club Cortum. Aquesta nit he tingut una intuïció. Dic, escolta, club, jo crec que la primera excepció és política, eh? I he anat al petit Robert de paper, eh? I diu Societe o l'entretener de qüestió política, i posa l'exemple per el club de Jacobè, eh? Societat en la que es parlava i s'intercanviava parers polítics. Bé, doncs la primera excepció, del terme club és la que vosaltres heu tirat endavant molts anys després, és a dir, ara ens remet a club de futbol, doncs club polític. Doncs és, repeteixo que és un honor i un privilegi d'estar amb vosaltres, agrair-li al Marcel la presentació, també al Jaume, que en plena pandèmia em va contactar per fer una entrevista d'aquelles online, que gràcies a Déu ara podem fer presencials, i també als amics i amigues que he retrobat avui la Lídia, la Maria Sala i molta gent que en Rafael Prades, etc. No? Que he tingut la sort de retrobar-me aquí. Bé, fets aquests agraïments, se demana el paper dels mitjans de comunicació durant el procés. Jo faré quatre punts. Un és el paper dels anomenats elits durant el procés. Després, el paper de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals durant el procés. Després, el paper de la resta de mitjans durant el procés. I clauré amb una reflexió que crec que se diu amb el procés, però se diu amb tots els fenòmens de populisme que hem viscut al llarg d'Europa, que és més política, que és com es produeix des del punt de vista dels mitjans que estem analitzant una contradicció entre els formats mediàtics, que cada vegada són més simples, més emotius, més espectaculars, i la realitat social, que cada vegada és més plural, cada vegada és més complexa. I això crec que és un fenomen que val per analitzar el procés, però que val per analitzar tots els fenòmens de caire populista que arran, diguéssim, de la crisi econòmica de la tardor del 2008 han nascut arreu d'Europa.
Bé, doncs començo pel paper de les anomenades elites. Víctor Klemperer, a la LTI, la llengua Tirsia Imperi, la llengua del tercer Reich, es pregunta, en un context molt diferent, amb les circumstàncies que rodegen el plebiscit, que el 34 fa que el canceller es converteixi en Führer, i parla de la propaganda de Goebbels, de la ràdio, de la gent fervorosa, i diu, i a més, tot això està possible, en la versió castellana que tinc, i a més, por el miedo de los cultos, per la por de la gent culta. Jo crec que amb el que ha passat a Catalunya en l'última dècada, que jo anomeno dècada prodigiosa, en el que ha passat en aquesta dècada prodigiosa, hi ha hagut una mica la por i el silenci de la gent culta, de sectors de la intel·lectualitat, del periodisme, evidentment, de l'acadèmia, de l'empresariat. Aquests sectors han aplaudit els eufemismes que s'han anat autoritzant, que molts d'ells són imbatibles. El dret a decidir, com eufemisme per no parlar del dret d'autodeterminació i remetre'ns al context en què es planteja a Nacions Unides, el principi democràtic, la llibertat d'expressió, que s'oblida que és un dret dels ciutadans, però que les institucions polítiques no la tenen, la llibertat d'expressió, perquè està sotmesa al principi de legalitat. És un dels problemes que es plantejava arran de la pancarta del president Torra. Abans del procés hi va haver a Catalunya unes jornades des de l'acadèmia que es titulaven Espanya contra Catalunya. No sé si la recordeu. Bé, doncs jo, que no soc historiador, si haguéssim convidat a presidir una taula rodona no ho hauria acceptat. Els hauria dit gràcies per la invitació, però jo creço que aquest títol no s'escau amb la realitat, perquè per agafar un referent des del 1714 ençà a totes les guerres, ja fos la primera que va ser de successió a la corona espanyola, passant per les guerres carlines i acabant a la guerra civil, hi ha hagut catalans en els dos costats. Bé, per acabar els plens del 6 i el 7 de setembre, on es va vulnerar, Lluís ho coneix molt bé, per exemple, un tema que sovint s'oblida, no? Que en parlaré al final, ara que es parla de la via montenegrina, el 50% de participació i el 55% de sis. Miri, escolta, a l'article 222 de l'Estatut, si m'equivoco, Lídia, em rectifiques, que parla de la reforma de l'Estatut, diu que per reformar l'Estatut es necessiten 2/3 dels diputats del Parlament. Doncs escolteu, si per fer la reforma de l'Estatut, més enllà dels paranys constitucionals, el quòrum que es necessita són 2/3, home, per fer la independència, s'hauria d'haver tingut en compte, com al mínim, el quòrum que es demana per fer la reforma constitucional. I així, així, així. Tot això es va anar produint de manera silent, amb la por i la complicitat i el silenci de la gent culta, de l'expressió del Víctor Klemperer. Diu el Klemperer, les paraules, ho llegeixo castellà, que és com tinc la versió del seu llibre, no? Diu, les paraules pueden actuar como dosis ínfimas de arsénico. Uno se las traga sin darse cuenta, parece que no surten efecto alguno y al cabo de un tiempo se produce el efecto tóxico. Bé, jo penso que el procés, en aquest sentit, ha produït aquest efecte tòxic perquè fa fins i tot l'ús de les paraules. Per això que abans de parlar del periodisme volia parlar d'això. Aquesta dècada prodigiosa ho ha trencat tot. Ha trencat els partits polítics, evidentment. Hi va haver la fractura del PSC, on destacats consellers de l'últim govern tripartit va marxar, però es va trencar Convergència i Unió. Després es va trencar Unió. Ara tenim el senyor Castellà al Consell de la República i el senyor Espadaler amb Units per Avançar al grup del PSC. S'ha trencat Convergència amb totes les coses que hem vist. És a dir, el procés, des d'aquest punt de vista, ha sigut un element que tenia, per mi, aquest efecte tòxic del que parlàvem.
Vull dir que hi ha hagut gent que sí que ha fet l'anàlisi, que passa que no ha arribat. Per exemple, el Mateo Madridejos, que ara té 90 anys, l'any 18, en el seu blog, que es diu Observatori Mundial, el Mateo Madridejos havia treballat, feia columnes d'Internacional a Destino, després va treballar al Noticiero Universal i durant molts anys va ser el cap d'Internacional del periòdico, és un expert en la perestroika, té diversos llibres publicats sobre això. Doncs ell fa un blog que es diu l'Observatori Mundial. Doncs el 2018, per exemple, es preguntava d'un tema que a mi també va xocar, que és de la participació a la taula del dret a decidir dels sindicats. És a dir, no només allò que deia la complicitat o el silenci de sectors de la intel·lectualitat, de l'acadèmia, del periodisme, de l'empresariat, del món de les finances, ara hem vist un dirigent del món de les finances que va acabar sent conseller de Junts, no? D'Economia. Doncs també els sindicats es van asseure a la taula del dret a decidir. Hi ha gent que escrivia, i amb valentia, el que passa que el seu discurs no arribava. Us llegiré el que va escriure el Mateo Madridejos, perquè jo no m'hi era posat a escriure-ho, però és d'una acudesa espectacular. Això està escrit, el trobareu, l'Observatori Mundial, ara té 90 anys, escriu menys, perquè a més té problema, ha de sotmetre's diàriament a diàlisis, etc. No? Però té una clarividència total. Això està escrit el 22 de novembre del 18, que es titula Catalunya bajo la garra nacionalista. Llavors, en un moment determinat escriu: la gran novedad en la Cataluña del siglo XXI de las manifestaciones de masas es que los llamados sindicatos de clase, cada vez más verticalizados, obsecuentes con el poder político, desfila bajo las banderas que fueron de la burguesía, ahora enarboladas por los aparatchiks de la separación, reclamando el derecho de decidir, eufemismo para encubrir el derecho de autodeterminación. Los sindicatos se uncen así al carro de la peor de todas las pestes, el nacionalismo que envenena la flor de nuestra juventud europea, según el dolorido sentir de Stephen Zweig. Un dato que resaltar por los estudiadores que vendrán y se sorprenderán. Bé, doncs, és un anàlisi molt crua de Mateo Madridejos, però recordareu que jo era el primer sorprès de tota aquella cerimònia de la confusió en la que fins i tot hi van participar, com recordo aquí, de manera punyent, jo no m'era gosat escriure així, Mateo Madridejos. Però ho recupero per dir que sí que hi ha gent que en aquesta dècada prodigiosa, amb les finestres que tenien, van dir i van escriure el seu punt de vista. Acabat aquesta introducció, per cert, algú controla el temps, quan porti mitja hora, que m'ho recordi, perquè no sé quan he començat, però suposo que he començat cap a un quart de deu, bé, a tres quarts ja he acabat. Ara parlarem dels mitjans de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Jo vaig fer un article a Política i Prosa que es titulava TV3, la pantalla del procés, i analitzava l'evolució de TV3, que havia fet que durant el procés s'havia compartit en la pantalla i Catalunya Ràdio un mica amb l'altaveu del procés. Però això cal anar enrere per entendre-ho. En aquell article parlava de l'univers simbòlic del procés i explicava que TV3 era una televisió, ja en els seus orígens, més nacionalista que nacional, que defensava una cosmovisió nacionalista, un univers simbòlic nacionalista, allò que en un moment determinat Joan Ferran va anomenar la crosta nacionalista. Li deia: Joan, no facis amb això, si dic univers simbòlic que ho dins tu, no obro cap pare, si dic crosta, m'escolten, no? Però és evident
que aquest univers simbòlic, abans del procés, molt abans del procés, amarava tota la graella, des del mapa del temps fins als esports, passant pels informatius i la ficció. Aquest univers simbòlic, jo ho havia estudiat al CAC, us en faré mercè. Ho vaig estudiar al CAC del 2006 al 2010. No manava, teòricament, un president nacionalista. Era el moment en què s'havia produït el primer mandat del president Maragall i el segon mandat, 2006-2010, del president Montilla. Jo crec que van cometre un error terrible, ara que es parla molt del relat, que és entregar el relat a Esquerra Republicana, és a dir, la cultura i els mitjans de comunicació, i quedar-se les conselleries regalianes, les conselleries de pes econòmic, les infraestructures, etc., en mans del PSC. Però el relat va estar també en aquella època en mans dels nacionalistes. Des d'aquest punt de vista, el parèntesis dels dos tripartits no té una influència en aquell univers simbòlic, en aquella cosmovisió que segueix sent majoritària i creixent. Jo poso a l'article dos exemples. Un quantitatiu, espereu que busqui les dades per no equivocar-me, un quantitatiu que recull en un informe de pluralisme mensual que fèiem i canviàvem al Parlament, que fa referència a la consulta d'Arenys de Munt del 13 de setembre del 2009. 13 de setembre del 2009. Els informatius de TV3 d'aquell mes li van dedicar 1 hora, 9 minuts i 46 segons a la consulta independentista d'Arenys de Munt. Per davant de les informacions sobre la Diada, 33 minuts i 0,3 segons, i del debat de política general del Parlament, que havia fet protagonitzat el president Montilla, 28 minuts i 44 segons. És a dir, la notícia que va tenir més temps va ser la consulta d'Arenys de Munt, que va trobar no només a TV3 la caixa de ressonància, sinó va ser el primer test, grandeur nature, del que després s'esdevindria. Aquest és un anàlisi quantitatiu. Jo vaig fer una altra anàlisi quan estava de responsable de la Comissió de Pluralisme. Aquest qualitatiu, d'un reportatge més pel programa El Documental de Canal 33 el 14 d'abril del 2007, també en aquell període, és a dir, sota presidència socialista. Bé, doncs en aquell reportatge titulat Terra Lliure, pur i final, fèiem algunes de les següents consideracions després d'analitzar-ne el contingut. Primer, el relat en off és un intrarrelat, és a dir, utilitza el mateix llenguatge que els actors i els testimonis. Parla d'accions armades i no d'atemptats, d'activistes i no de terrorisme, d'independentisme armat i no de terrorisme. La majoria de testimonis polítics pertanyen al mateix sector ideològic. Hi ha, per tant, una manca de pluralitat de visions i opinions. Tercer, no hi ha una representació adequada de les víctimes. Quart, en resum, les fonts d'informació són insuficients i esbiaixades i l'edició periodística del reportatge té deficiències perquè fa les missions de servei públic de la televisió de Catalunya. Només una dada col·lateral. Aquell documental va ser dirigit per David Bassa a hores d'ara, fins fa el darrer pacte entre, com van, després de les eleccions, fins després de les darreres eleccions, era el cap d'informatius de TV3. És a dir, que durant el procés l'autor d'aquell reportatge va ser el cap d'informatius. És només una dada col·lateral que afegeixo a aquesta lectura.
Això em preocupa molt perquè la televisió de Catalunya està sotmesa als principis de pluralisme, però té unes missions específiques de servei públic. Permeteu-me que llegeixi una. És a dir, com a televisió pública té unes missions específiques de servei públic. Una, que està contemplada a l'article 26.3 de la Llei de la Comunicació Audiovisual de Catalunya, diu, l'article 26.3 diu, la promoció activa de la convivència cívica, el desenvolupament plural i democràtic de la societat, el coneixement i respecte de les diverses opcions i manifestacions polítiques, socials, lingüístiques, culturals i religioses presents al territori de Catalunya. En aquest context és necessari l'ús de tots els llenguatges, formats i discursos que dins el respecte i l'atenció a la diversitat i al pluralisme permetin el diàleg, la comprensió i la cohesió entre les diferents opcions i entre les diverses àrees del territori de Catalunya. Perdoneu, que és una mica llarg, però això és una missió de servei públic. Si heu vist durant aquella dècada prodigiosa el procés i llegiu aquesta missió, però heu vist TV3, o heu escoltat Catalunya Ràdio, i ara feu una mica la comparació amb el que preveu aquesta missió de servei públic, veureu com des d'aquest punt de vista no ha servit aquella convivència cívica, sinó que l'ha de servir. Bé, acabo amb aquesta aproximació sobre els mitjans de la SEC, de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. La tercera consideració és que l'univers simbòlic del procés segueix viu. És encara hegemònica la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals i ha estat normalitzat en l'espai públic. Jo sobre això, arran del pacte pressupostari entre el PSC i Pere Aragonès i el govern d'Esquerra Republicana, vaig fer un article que es titulava El pacto y el relato, on deia dos coses: los que nos alegramos del acuerdo no nos hacemos más ilusiones de la cuenta. I llavors, l'altre destacat, deia: el universo simbólico del procés sigue vivo, es hegemónico en la CEMA y ha sido normalizado en el espacio público. Bé, era un article, diguéssim, en el que deia que els que defensem que entre partits democràtics no poden existir vetos apriorístics, com el que es va prohibir, com el que es va produir abans de les eleccions del 14 de febrer del 21, quan es va esmetar expressament que el Partit Socialista pogués formar part d'una coalició, un acord subscrit per totes les forces independentistes, inclòs el PDeCAT. Cal valorar que Esquerra Republicana hagués superat aquella pulsió excloent, màxim com el líder d'Esquerra Republicana, Oriol Junqueras, l'endemà de les eleccions del 14 de febrer del 21, en una entrevista als matins de TV3, va dir que era impossible el pacte perquè és pel PSC, cometes, és impossible perquè som els dos partits polítics més antagònics de Catalunya, SIC. Això està dit a l'endemà de les eleccions en el que havia entrat al Parlament de Catalunya per primera vegada Vox. Bé, però el problema quin és? I això enllaço el paper del procés. Quan algú diu això, la pregunta del periodista de torn, més antagònic que en Vox, és una pregunta de calaix. És una pregunta de calaix. De primer, de periodista. Bé, doncs aquesta pregunta no l'heu escoltada mai. En un Parlament en el que acabava entrar Vox. Bé,
Doncs jo me n'alegrava que es hagués trencat aquella i que hi hagués a Catalunya una recuperació de la transversalitat política, però tanmateix afirmava que el procés no havia mort, com afirmen alguns analistes. Jo deia que el procés havia entrat en via morta. S'ha trencat la unitat d'acció del bloc sobiranista, o hem vist ara la mateixa ANC, s'ha trencat el govern entre Esquerra i Junts, ha disminuït la capacitat de mobilització de les entitats independentistes i no exigeix un full de ruta compartit entre partidaris de la unilateralitat i de la via negociada. Tanmateix, el procés, com a relat polític, segueix viu. El seu univers simbòlic, la seva cosmovisió, no només segueixen sent hegemònics a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, TV3 i Catalunya Ràdio, com he dit, són la pantalla i l'altaveu del procés, sinó que estan normalitzats en l'espai públic i en la resta de mitjans. Jo posava un exemple. El tall de veu de la declaració institucional del president Aragonès l'endemà que s'assignés aquest pacte. Sabeu que hi va haver un pacte, al matí el va anunciar el Salvador Illa, a la tarda es va signar al Palau de la Generalitat i l'endemà de matí va haver una declaració institucional. Doncs el tall de veu d'aquella declaració institucional del president Aragonès en el telediari de la U, Televisió Espanyola 1, del 2 de febrer era el següent. Ahí, cometes, el tall de veu. Hay una mayoría, también en el Parlament de Catalunya, a favor de la independencia. Y el hecho de aprobar unos presupuestos no significa que este 52% se derrumbe. Bé, doncs també Televisió Espanyola estava donant per bo que existeix la majoria del 52%. La majoria del 52% és un mite que forma part del relat. Però alguns periodistes, per exemple, el periòdic El José Rico va fer una anàlisi que fa uns dies en l'aniversari del 14 de febrer del 22 s'ha tornat a reproduir, on parla del mite o de la majoria del 52%. Diu, és un mantra que a costa de repetir-lo eclipsa la realitat. La suma dels partits independentistes en representació al Parlament, Esquerra, JxCat i la CUP, es queden al 48,05%. 48,05%. Perquè l'independentisme pugui afirmar que va superar el 50% de vots, cal sumar-hi el percentatge que va obtenir el PDeCAT, que va quedar com a força extraparlamentària, que són el 2,72%. Feta la suma, la xifra és del 50,77%, lluny del mantra del 52%. Bé, doncs cada vegada que algú parla del 52%, com en aquesta roda de premsa, el periodista de torn, igual que abans és de primera periodisme, i diu, escolti'm, president, com fa aquesta suma? És que a mi no em surten els mateixos números que vostè. L'heu sentit mai, aquesta pregunta? Bé, doncs la majoria del 52% és mentida. No és un mite, és una mentida. És una mentida. Bé, doncs aquestes mentides s'instal·len en el relat. És el tall que tria Televisió Espanyola. No dic que la tria amb mala fe. No. Jo explico com aquest univers simbòlic ha colonitzat l'espai públic. I llavors, el problema de fons és aquest. Jo en aquell article posava altres exemples. Deia, el mite segueix vigent, forma part de relat, com ho són els conceptes que ha fet servir el sobiranisme al llarg d'aquests anys. L'imbatible dret a decidir. La majoria demoscòpica del 80% a favor d'un referèndum. Som el 80%, no ho sentim? Bé. La via de la llei de claredat canadenca. No us vull donar una lliçó, perquè ja tenia el professor Bosch, que d'això en sap més que jo, o la Lídia també us ho podria explicar, però la llei de claredat és del 2000 i és el resultat d'un pronunciament que fa la Cort Suprema de Canadà després del segon referèndum, donada una pregunta incomprensible
Llavors es fa aquest pronunciament al Suprem, ho he explicat aquí a Barcelona un parell de vegades el professor Stephen Dion, que ara és ambaixador de Canadà a Alemanya i a la Unió Europea i que havia sigut ministre federal encarregat d'aquestes qüestions. Hi ha el pronunciament de la Cort Suprema i el 2000 es fa la llei de claretat. Des de la llei de claretat no s'ha celebrat cap referèndum. La via de la llei de claretat, la llei de claretat és el candau que ha impedit que es fes cap referèndum a Quebec. No s'ha fet cap referèndum amb la llei de claretat, és mentida. Bé, doncs, ja heu sentit la via de la claretat canadenca? Ho heu sentit? Bé, doncs és mentida, com és mentida el 52%. Algú ho ha dit, jo vaig fer un article al periòdico que deia una llei candau. En una conversa amb el Joaquim Coll, el Stephen Dion explicava que Canadà no tenia l'article 2 de la Constitució espanyola i amb la llei de la claretat van fabricar-se un article 2, perquè tampoc és cert que fixi la claretat. Qui ha d'aprovar la pregunta és el Parlament Federal i un cop es vota, qui ha d'establir si el percentatge és suficient i qui ha d'establir la claretat torna a ser el Parlament Federal. Tampoc hi ha cap percentatge, eh? Tampoc hi ha cap percentatge. Bé, després, la unilateralitat d'Escòcia. Hem hagut d'esperar que es pronunciés el Tribunal Suprem del Regne Unit després de la petició de la dimissionària primera ministra d'Escòcia per assabentar-nos d'un fet que jo vaig escriure quantes vegades en diferents articles. Tampoc existia la via escocesa. El referèndum a Escòcia va ser possible per un acord d'Edimburg entre el primer ministre Cameron, i el ministre principal d'Escòcia, que van fer una delegació de competències de Westminster al Parlament d'Escòcia perquè temporalment i per un temps acordat poguessin convocar el referèndum. Ara, en el seu moment, el Boris Johnson va negar aquesta transferència i la primera ministra divisionària va fer una consulta al Tribunal Suprem que s'ha pronunciat per unanimitat que sense aquesta delegació de competències no es pot fer un referèndum a Escòcia. És a dir, a Escòcia no hi va haver un referèndum unilateral, va ser un referèndum pactat en els acords d'Edimburg. Abans he parlat de la forma de Montenegro i he fet referència a l'article 222 UB de l'Estatut que diu l'aprovació de la reforma requereix el vot favorable de les dues terceres parts dels membres del Parlament. Aquest és el quòrum. Si per reformar l'Estatut cal això, per fer l'independència, més enllà dels impediments constitucionals, com a mínim el quòrum de referència hauria de ser aquest. És que és el quòrum que no van fer servir ni per les lleis de desconnexió, és a dir, la llei de transitorietat jurídica i la llei de referèndum d'autodeterminació aprovades el 6 i el 7 de setembre del 2017. Bé, doncs tots aquests conceptes són els que s'han instal·lat en l'espai públic i han fet que aquella cosmovisió, aquell univers simbòlic que havia anat prenent cos a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals acabi d'alguna manera també amarant en la resta de mitjans. Però repeteixo, no és per mala fe, és perquè es donen per posposta com a realitats acceptades aquests conceptes. Jo en aquell article que vaig publicar fa poc després del pacte possibilitari del pacte i el relat deia al final en castellà us ho llegiré resumiendo bienvenido sea el pacto presupuestario pero el relato procesista debe perder la partida en las mentes, el paso previo para su derrota parlamentaria en las urnas.
aquesta és la meva aproximació sobre això. Jo sobre això, no és el que m'heu demanat avui, però jo penso que aquesta dècada prodigiosa ha marat a la societat catalana, a la política, en els mitjans, a partir d'aquella por o d'aquell silenci de la gent culta de què parlava al principi, i que és una qüestió que pel cap baix hem de passar una generació, diguéssim, per superar, diguéssim, aquest relat pel que fa, diguéssim, als conceptes que han demanat en el cap de les persones. Bé, i per últim, la quarta qüestió que volia tractar i que serveix per parlar dels mitjans i d'aquesta deriva que hem vist en el procés a Catalunya, però que és una qüestió més general, és els mitjans i la complexitat. Avui en dia, i no només per l'impacte de les xarxes socials, que també les xarxes socials serien un factor afegit, la informació ha de ser immediata, ha de ser emotiva, ha de ser simple i ha de ser espectacular. Bé, això què fa? Torna-ho a dir. No, és que era bo això. L'altre també, eh? Immediata, emotiva, simple i espectacular. Clar, això és pervers. Com deia abans, per administrar la complexitat. Poso un exemple. I això descalifica els referèndums, les consultes en calent, etcètera, etcètera. Si després d'un atemptat terrorista fem una consulta en calent per restablir la pena de mort, la viola restablim. Però cal saber, i el professor Arbós us ho podia explicar, que hi ha valors que estan lligats a les constitucions per majories molt amples per impedir això. És a dir, per impedir, hi ha constitucionalistes que posen l'imatge d'Ulisses quan s'era el cant de les sirenes i demana lligueu-me el pal del veler perquè no em deixin dur pel cant de les sirenes. Doncs les constitucions, hi ha principis que els lliguen de manera molt forta precisament perquè no succeeixi això. Són els riscos de les consultes en calent, del debat que no es fa amb temps i forma, etc. D'aquest punt de vista, es produeix en general una disfunció entre una realitat social cada vegada més complexa, plural, polièdrica, digueu-li com vulgueu, si en comptes de convidar-me a mi haguéssim convidat a un sociòleg i haguéssim preguntat quin és el repte del segle XXI, us he dit, administrar la complexitat. El repte del segle XXI és administrar la complexitat. Doncs es produeix un problema entre l'administració de la complexitat i els formats mediàtics cada vegada més immediats, més simples, més emotius, més espectaculars. És a dir, hi ha una disfunció entre els formats mediàtics i la complexitat social. I això en el pla polític té a veure amb tots els experiments fallits de democràcia dual, ritual, és a dir, referèndums, mireu el Brexit, mireu una mica fins i tot com els règims de caire més presidencialista que acaben en blanc o negre, per exemple les últimes eleccions franceses, no? Després col·lapsen parlamentàriament a França, en aquest moment hi ha un col·lapse parlamentari enorme perquè va per una carambola a la història, per un sistema majoritari dos voltes va sortir un parlament força proporcional. No? Bé, llavors el país, el president, millor dit, fruit d'una democràcia que funciona per dues voltes i per un sistema majoritari, no és capaç d'administrar aquest pluralisme parlamentari. No? Bé, doncs, en el pla polític, la democràcia dual, la democràcia ritual, hauria de ser substituïda per la democràcia deliberativa,
per la democràcia consensual pel que fa a aquestes qüestions. Per exemple, ara diuen, i acabo, l'última consideració, i aquesta sí que és política, ara diuen que a veure que s'ha de fer en temps i forma una altra consulta. Si es fa una altra consulta, el resultat ja el sabem, serà 49 a 51, 51 a 49, però tornarem a tenir un país dividit per la meitat. Tornarem a tenir un país per la meitat. La política no ha de fer això. La política ha de fer una deliberació prèvia a l'espai parlamentari per posar sobre la taula una proposta que pugui tenir com a mínim aquells dos terços que ens refereix l'Estatut. No es tracta a les societats de tenir mig país cabrejat i mig país molt content, o a l'inrevés, mig país molt content i l'altre mig país molt emprenyat, sinó tenir una àmplia majoria moderadament contenta, moderadament satisfeta. Aquesta és la tasca de la política, democràtica, deliberativa. I llavors el que constato és que hi ha una disfunció entre la deriva que tenen els mitjans, no només a Catalunya, i les exigències d'aquesta administració de la complexitat. Perquè acabo, i ara sí, jo considero que el procés és una manifestació més de les que es produeixen arreu d'Europa arran de la crisi del 2008, de les retallades posteriors i del pànic en el que entren les classes mitjanes arran d'aquella crisi. Això, en funció dels fenòmens locals, tenen diferents sortides, a dreta i a esquerra, però des d'aquest punt de vista és una expressió populista. I la pròpia que és una expressió populista és que utilitza conceptes, com he intentat demostrar, que són falsos, però que tenen càrter a la naturalesa en l'espai periodístic i en l'espai públic.